I moltes més coses podreu trobar a Tot Roba, al carrer Galineu 212 de Terrassa, al costat del Pub de Sant Jordi. Us esperem. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focused EOU. Ooh, you, ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved, it may be hard for you to stop. Per qualitat, per proximitat, per servei. Que em surti ben tendre, Tranquil·la, que és de Girona i sortirà molt bona. Per confiança. Nene, vols un llobarro de Blanes? Per tu i pels teus. Esclar que t'agradarà, que és ecològic. Posa bacallà en samfaina amb una miqueta de sucre. Vinga, guapa. Vine al mercat. Mercat de la Independència. Compra amb el cor. ¿Por qué los coches tienen que consumir tanto? ¿Qué? Querido, ¿por qué los asientos delanteros tienen que estar separados? Nuevo Citroën C4 Cactus. Coche del año 2015. Este mes por 12.100 euros. Citroën Creative Technology. Terrauto Citroën i BBVA patrocinen aquest espai. Hola, què tal? Benvinguts a tots els espectadors de Canal Terrassa Vallès. Ja ho veuen, és Carnestoltes, la gran festa de les disfresses de la nostra ciutat. Des d'ara en endavant, com no podia ser d'una altra manera, des de la televisió local de Terrassa oferirem el més destacat en un resum. Parlarem amb els protagonistes, sabrem quines són les entitats que hi ha al darrere de cada comparsa i intentarem esbrinar quina és la disfressa o les disfresses més originals. Tot això i molt més des d'ara en endavant aquí a Canal Terrassa Vallès. És la comparsa dels Sants Ovaris la que té el privilegi d'encapçalar aquesta Rua de Carnestoltes 2015. Ja ho veuen, el rei Carnestoltes 2015 ballant i fent ballar a tota la gent de Terrassa. Després de veure la comparsa dels Sants Ovaris, la que ve just després és aquesta que veuen ara. És la comparsa de Prodis i que porta per nom Ja n'hi ha prou de fantasmes. La formen prop d'un centenar de persones i ja veuen quina marxa que porten.
les comparses que segueixen desfilant pel centre de la ciutat i una de les més originals, una de les més curioses, segurament serà aquesta. Ja ho veuen que la persona que la tanca és el papa Francesc, saludant a tots els assistents. Seguim amb la Rua de Carnestoltes 2015. La següent comparsa que ens acompanya és aquesta que veuen ara mateix en imatges. Realment molt animats aquesta comparsa que porta per tema Setmana Santa i està formada per 136 persones. És una de les comparses que la formen més persones. Ja ho veuen, les imatges realment són impactants. La comparsa que veuen ara mateix és una que es diu Cacota del Nord. Està format per 30 persones. I a veure, anem a parlar amb un dels protagonistes. Hola, què tal? Com et dius? Toni, em dic Toni. Explica'ns una mica el motiu d'aquesta comparsa. Com ha anat? És una mica una reivindicació al 9-N, no? Els tancs mítics del 9-N. Una mica l'imperi contra Cata, no? Contra nosaltres. I estem, tenim el Generalíssimo aquí sobre, una mica en contra de l'Estat. Com ha anat el procés de creació? Aneu molt guarnits? Com ha anat això? La veritat que està bastant fàcil. Carros de l'Eroski, planxes de plàstic, vull dir, tot superbarato, anem supertirat. Tirat de preu. Sí, supertirat de preu. Per menys de 20 euros tenim comparsa. Molt bé, doncs a gaudir de la Rua. Moltes gràcies. La vuelta, llegó la hora de que empiece la fiesta, mi estilo latino no tiene hipnotizado, pa' que te muevas y no te quedes parado, pa' que tú lo bailes, pa' que tú lo muevas, en medio de la pista, se forma la gozadera, pa' que tú lo bailes, pa' que tú lo muevas, en medio de la pista, se forma la gozadera, y ahora bájalo suave. La comparsa que veuen ara mateix és una de les més participatives, i és que aquesta carrossa i aquesta comparsa la formen gairebé 200 persones, concretament 170, i està organitzada per l'entitat cultural El Porronet. Els ballarins retirats, ja ho veuen, és la comparsa de l'entitat Elidance.
amb aquesta estètica de persones de la tercera edat, però una mica peculiars. Mireu com ballen, mireu, mireu. La comparsa que veiem a continuació és de l'entitat La Baixada i recordar als nostres espectadors que aquest any hi ha 9 comparses més que l'any passat. El 2014 eren 38 els grups que participaven a l'edició i aquest any, en canvi, en són 47. En total, són 4.000 persones o més de 4.000 persones les que fan possible aquesta jornada d'avui. Seguim amb la Rua del Carnestoltes. La comparsa, la carrossa que veuen ara mateix és la dels planesencs, tot un clàssic de les rues de Carnestoltes de Terrassa. Ells porten aquest any com a tema Corazón Partido. La comparsa que veuen ara mateix en imatges és la de la penya Bètica Egarense Centenario. La formen prop d'una 50ena de persones i ja ho veuen, està dedicada a Gris. Amics per sempre, aquesta és la comparsa que veuran ara i atenció, és important perquè és la comparsa més nombrosa del Carnaval de Terrassa 2015. La formen 200 persones i és tot un clàssic de la ciutat, ja que ha guanyat en alguna ocasió el Carnestoltes de Terrassa. Muchachito, te pasan las penas. No juegues conmigo que yo soy candela. Tú sabes que yo soy el rey de las nenas. Oye, muchacho, tú sabes que soy candela. Tú sabes que soy el rey.
Els Minyons de Terrassa, una entitat cultural molt important i molt present a la nostra ciutat, de les històriques, no s'ha volgut perdre aquesta cita i també és present avui en aquesta jornada tan important. I veieu, mireu com van. Esta noche de estrellas. Del Tribunal Constitucional, però passat a la prostitucional. Vull dir que el que volem és que no estem conformes en tot com es porta la cosa. Es comença a fer fosc mentre segueix la rua. Veuen ara mateix a l'esplai del Bonaire, formada per una 60ena de persones que hi ha encara a la Rambla d'Egra per arribar fins al portal de Sant Roc i finalment al Raval de Montserrat per acabar un altre cop i retornar al portal de Sant Roc. Els Carboners de Terrassa, una de les entitats esportives importants de la nostra ciutat, que no s'han volgut perdre aquesta cita i també són presents en el Carnestoltes 2015 de Terrassa. Ara ja no s'hi pot pujar perquè, clar, es pensen que tens alguna cosa amagada allà i qualsevol puja, saps? Alto, la Guàrdia Civil, saps? Horrorós, nen. A mi hasta em fa por d'anar a urgències por si les pintes, ¿sabes? Perquè entres allà per un mal de cap i acabes a la presó, nen. Com la Pantoja, a la presó! Jo no hi vaig. Jo ja fa anys que no hi crec gaire en aquestes coses, xato. Nen? Oi, que jove, que guapo que ets. Tu què fas aquí? Ets el secretari? Ets el polític. Ets el polític? No te espera nada, chato. Tú tranquilo, podemos, te damos ánimos, nen. Ui, nen, però ja et dic, Vols que et digui un secret? Es veu que la Catalònia, saps què és la Catalònia? La filla de Caldes espanyol, sí? Es veu que es vol independitzar i no la deixen. Havia sigut pubilla de Terrassa, jo, que sí que em coneixen? Aurora! Xata, un saludo! Quan comença això, rei? Quan comença? Ja comença? Ja ha arribat tothom? M'han triat a mi porque había sido vedette. Bona tarda!
vaig a dir el pregó. Agarencs i agarenques, terrassencs i terrassenques, agraïda i emocionada, dono gràcies a la mascarada. De política no en parlaré perquè no acabaríem bé, eh? Ah, espera. Tenc. Atenció, sisplau. S'ha trobat un sobre del PP, vull dir, de paper, aquí dalt a l'Ajuntament. Si hi ha algú que el reclama, que pugi, si no me'l quedo jo, que em fa falta. Seguim amb el pregó, nen. Diu, el 38è Carnestoltes ha arribat. Deixem les penes de costat. Avui està tot permès. Avui res és normal. És la festa del poble. Celebrem-la com cal. És dia de disbauxa, de la lentejuela, de la ploma i de fer servir la goma. D'anar amb la rua fent camí, del desenfreno i frenesí. De viure amb delit de dia i de nit, ensenyant cuixa i pit. De ballar sense parar, de cridar, saltar i cantar. I per enllestir des de la balconada, us animo a tots a fer l'onada. Vinga, a fer l'onada! Ai, més que vinc, jo us he reconegut, Visca el Carnestoltes! Doncs aquestes eren les paraules de la pregonera. Aquest any la pregonera ha anat a càrrec de Carla amb K, l'actriu polifacètica, component d'Imbroacatomba i creadora del Musicoteràpia. Aquí tenen el rei Carnestoltes, aquest any es diu Escúpido, i aquest any ara pujarà cap a l'Ajuntament per dirigir unes paraules a tots els assistents. Aquí veuen com es prepara, ara mateix sortirà de la carrossa, compte no s'entrebanqui, i ara sí que el rei Carnestoltes d'aquest any 2015 surt de la carrossa i es dirigeix cap a l'atri de l'Ajuntament, on dirigirà unes paraules a tothom que està aquí al Raval de Montserrat. L'alcalde Jordi Ballart, que en aquests moments li dona la clau, Déu-n'hi-do, la mida de la clau ara sí que està en mans de la reina Carnestoltes Escúpido, ara sí que ja té el poder del Carnestoltes de Terrassa 2015. Avui, dia de Sant Valentí, quan totes les botigues i els anuncis diuen compreu, compreu, i digueu-li a la vostra parella com l'estimeu. Jo, Escúpido, reina del Carnestoltes i de l'amor lliure, em declaro en vaga indefinida. N'estic farta de les relacions d'amor que et destrueixen com a persona i d'aquelles parelles que han de ser tal i com diu la societat. No. Així que nois i noies, avis i àvies, homes i dones, traieu tots i totes el príncep i la princesa que porteu dintre. És igual que sigui alt o sigui baix, que sigui gorda o sigui prima, que tingui grans o que no en tingui. Sobretot, estimeu-vos, i sobretot, cardeu i folleu molt. Que si teniu temps i us ve de gust, ja us enamorareu. Visca l'amor lliure i visca el Carnestoltes!
tot just acaba de fer el seu discurs. Tenim aquí la reina del Carnestoltes 2015, Scooby-Doo. Hola, bona nit. És triomfant el discurs, no? Com ha Home, anat? ha anat molt bé, vull dir, era el missatge que volíem donar, que l'amor és lliure, sobretot aquesta nit, i que hem de deixar d'esclavitzar-nos per l'amor. Escolta'm, explica'ns una mica la rua com ha anat. Està ja pràcticament a punt d'acabar, portem molta estona, estàs cansada? No, a mi m'agrada molt ballar, m'agrada molt la juerga i la festa, els Carnestoltes, i ha estat un plaer fer aquesta rua. Molt bé, doncs moltes gràcies i acabar de disfrutar-ho. I tant, gràcies. Hem escoltat la reina del Carnestoltes, també hem escoltat la pregonera, però de moment la rua segueix, com poden veure ara mateix, per la Rambla. Encara ens queden moltes i moltes comparses per veure, entre elles aquesta, dels Diables de la Maurina. Aquí teniu la comparsa dels duendes, segurament una de les més originals, perquè porten, doncs, com podeu veure les imatges, aquests elements lumínics que, si es mira en perspectiva, fa molt i molta patxoca.
sube, no hay mentira. Yo soy honesto, vivo dentro. Ahora dile. Háblame de party, háblame de fiesta, y reviendo otra vaina que no se ve. Agitando party, moviendo la cadera, con la mano en la cabeza. Vamos para la calle, tú sabes que la rumba se formó fuera. Tráiganse los timbales. Se resucitó con cada espanto. Tampoco. La mano arriba, essa broma loucura, nada aí a meu lado, quem vai ficar pelado? Oi, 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 é pra quebrar tudo, não vamos pensar, eu vou morrer. Tem Maria pra tatuada, tem Maria dança molhada,
Aquesta que acabem de veure és la penúltima comparsa a ritme de la pegatina. El grup de música de Montcada i Reixac era l'Esplai al Tabal. I la que veurem ara, atenció, perquè és la darrera comparsa de la Rua Carnestoltes 2015. És la comparsa, el grup, format per una quarantena de persones i els diuen Boogie Town. Aquí els tenim. Som al Raval de Montserrat, on hi ha el jurat que està fent les valoracions de cada grup, de cada comparsa. Aquest any, què tal? Com és el nivell? Millor o pitjor que l'any passat? No, força millor que l'any passat. Què és el que més valoreu de tots els grups? Amb què us fixeu més? Es valora molt l'originalitat, la transgressió, perquè aquí a Terrassa valorem molt la transgressió en el Carnestoltes. Valorem també la coreografia que facin, i el maquillatge, les màscares, l'originalitat, sobretot. Molt bé, doncs sort i que vagi molt bé aquesta valoració. Moltes gràcies. Fins aquí aquest programa especial que us hem ofert des de Canal Terrassa Vallès per mostrar-vos les interioritats de la Rua de Carnestoltes 2015. Moltes gràcies per la vostra atenció i molt bona festa a tothom. Para que digo la constitucional que sí que... Para que digo la constitucional que sí que votaré. Terrauto Citroën i BBVA patrocinen aquest espai. ¿Por qué los coches tienen que consumir tanto? ¿Qué? Querido, ¿por qué los asientos delanteros tienen que estar separados? Nuevo Citroën C4 Cactus. Coche del año 2015. Este mes por 12.100 euros. Citroën Creative Technology. Per qualitat, per proximitat, per servei. Que em surti ben tendre, Tranquil·la, que és de Girona i sortirà molt bona. Per confiança. Nene, vols un llobarro de blanes? Per tu i pels teus. Esclar que t'agradarà, és ecològic. Posa bacallà en samfaina amb una miqueta de suquet. Vinga, guapa. Vine al mercat. Mercat de la Independència. Compra amb el cor. My house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beauty focused EOU. Ooh, I'd leave it all. My acres of land I've achieved. It may be hard for you to stop. I moltes més coses podreu trobar a Tot Roba, al carrer Galineu 212 de Terrassa, al costat del Pub de Sant Jordi. Us esperem.